Ja som en GPG-seta. I mon pare era GPG-seta, jo som en GPG-seta segon i el fill és en GPG-seta tercer. Sempre t'has dedicat a ses flors? No. No havia complit els 14 anys, encara no tenia els 14 anys, i me vaig posar a feina a Can Mestre Miquel Serrador, a la plaça del Pau Nou. I vaig fer feina davant dels 14 fins en els 33. I llavors varen començar amb les flors, i varen muntar uns hivernacles, i bueno, i varen anar fent, i llavors varen ampliar aquí a les camí de Bones Ares Institut, i bueno, i durant d'edat de 33 anys, i ara en tenc 68, deuen ser 35, de tot una que vaig començar a anar de flors i anava amb la Sebastiana, la meva dona, i amb la mare. Teníem un puesto de venta a la plaça de Pedro Grau, en el mercat, i un puesto de venta allà un millor. I jo estava molt empagat de tot donant d'anar amb les flors. En aquell moment se mirava les coses d'una altra manera, que no se mirara. I bé, estava com encortat. Però vaig veure que la cosa rotlava i me va fugir les manies i vàrem anar a fer. Bueno, el propietari que era l'amo d'aquesta casa, li deien en Joan del Liceu. I era el qui despatxava les entrades en el cine de la recreativa, aquest home. He sentit comptant aquestes veïnades, que són gent ja més majors, gent més major d'aquesta barriada, que hi va haver una temporada que no seria, bueno, i abans d'això, hi va haver, què se diu, s'aturava la diligència, que van haver-hi cotxos, aquí eren els cavalls i aquells capriols que hi havia en aquell temps. Això he sentit comptar, perquè jo no l'he viscut, això és molt anterior a jo. Però tota aquesta història, veig que compten d'aquesta casa, jo no ho sé. Bueno, el meu nom és un apodo o un mote que diuen el que vulguis, això de Can Pellicetta. Però sempre mos han dit així i així mos deien, no estic gent empagadit que ho diguin. Per mi no te coneixen, la gent. Jo crec que me coneixen més per Pellicetta que res. Molt bé, moltes gràcies. Sí. I ja veurem com surt el vídeo. A mí no me grabé con los paquetes de... Por lo feo que eres. Que si son de la querida después. Solo es por hacer un obsequio, no importa poner, si fuera un ramo y otro ramo.
Ya sé que no te gusta la poesía. Empieza a andar, subir, bajar, las notas fluyen sin cesar. Temblando el rey compuso un aleluya. Sin hablar, allí desnuda en soledad, y la luz de la luna os envolvía. Rompió tu trono y te amarró, tomó tu pelo y lo cortó, y de tus labios vino un aleluya. Aquí lo que estoy viendo ya lo vi, estaba solo antes de que vinieras. He visto tu bandera ondear al viento de un amor triunfal que acaba roto como un aleluya. Enseñaste a separar la mentira y la verdad, pero no crees que pueda aprender más. Recuerdo noches sin final de amor intenso celestial, y cada aliento era un aleluya. Vienen para romper allá, te mostraré.